Benvinguts als Premis Espardenya d'Or. En aquests moments fan l'entrega davant del faristol, es situen Esther Plana i també Helena Callens, qui faran l'entrega d'aquests premis a la millor festa tradicional. Escoltem-los. Welcome to Fora Awards. Benvinguts als Premis Fora. A continuació, farem entrega del premi a la millor festa tradicional. The nominators are... Els nominats són... Berga's Patum. La Patum de Berga. The Major Festing La of festa major Vilafranca's de Sant Fèlix de Vilafranca. The Tura Parties of Olot. Les festes del Tura d'Olot. And the I particular la festa party del of camarot the Marx dels germans Brothers Marx Camarot on Lleers. de Lleers. And the Golden I Espardenyes atenció, goes to... l'Espardenya d'Or és per... Obre el sobre, qui serà? The Particular Party of La Marx Brothers festa of del Lleers. camarot dels germans Marx de Lleers. El premi ha estat per aquesta festa. Entra ara mateix, aquí el podem veure, Quim Rutllant, un dels actors que hi participa. Helena Callens i Esther Plana li fan entrega d'aquest guardó. El públic està somrient, està aplaudint. Quim està agraint aquest suport i es disposa a parlar. Gràcies. En aquests moments vull recordar-me de totes les persones que han fet realitat aquest somni, començant per... Bé, ara no me'n recordo, però tots gràcies.